Mentre roden per terres provençals, la sensació d'ésser lliures es fa compartir somnis, confusió i gana. Ens vàrem llevar afamats. Ningú ens sabia indicar el camí de Mallana. A Marsella ens havien dit que calia anar-hi per Aix. A Aix ens deien que havíem d'haver passat per Runyac i Miramàs, per tal de fer cap a Sant Remigi, situat a pocs quilòmetres del poble del poeta. Finalment vàrem comprendre que en passar per Aix havíem fet una gran marrada. A mi això no em dolia. Tant com visitar el poeta, desitjava veure Provença, que ja dintre la meva imaginació excitada per lectures de Mistral i d'Odet, m'havia figurat com una terra d'encantament. Vaig assabentar-me que aquesta vila havia estat l'antiga capital de Provença i que Mistral hi havia fet els seus estudis. Aleshores, els carrers de la població, les cases, els empedrats, els racons antics, amarats d'ombra i de frescor sota la claror matinal, començaven a exhalar evocacions antigues, emocions dolces i indeterminades. Per fi vàrem assabentar-nos de la ruta que havíem d'emprendre. No podíem arribar a Mallana aquell vespre ni que ens esderneguéssim paonant. A tot estirar i arribaríem l'endemà al matí, que seria diumenge. Es posen en marxa. Matí resplendent, enlluernador. Les vibracions i els guspirets de la llum eren una festa. Terres magres, primes vora la carretera, suaus pujols d'oliverets i ametllerets que no passaven de la categoria d'arbrissons. Em sorprenia gairebé dolorosament que la rica terra de Provença fos aquell aspre sol pedregós i eixut com una garriga, aquells arbrets raquítics que duien al damunt la retorçada empremta dels vents. Jo no podia menys de comparar aquelles terres amb les del Camp de Tarragona, ubèrrimes, i em dolia que Provença no fos més luxuriant que el meu país nadiu. Era una decepció. El meu amic em preguntà què pensava dir-li a Mistral. No tenia por de fer el ridícul? Arribaríem a Mallana amb els vestits impregnats de suor i de pols, amb l'aire de la carretera al damunt que ens feia semblar dos vagabunds? Nosaltres no anem a demanar-li res, sinó a oferir-li la nostra devoció, senzillament. A més, li diré que nosaltres som catalans, com qui diu als seus germans de llengua, tal com ell canta en la seva Coupo Santo. Provençau, veici la coupe que nous vendi catalan. Aderent begem en troupeau nous vine pur de nostre plan. Per la glòria du terraire, vautre en fin que sies consent. Catalan, de llium, ofraire i comuniem tutis encent. Que era feliç amb l'embriagadora sensació de llibertat que la carretera em donava. Era una joia fisiològica. La carretera em feia exultar, em donava unes sensacions fortes i dolces, desvetllava en mi unes puixances pregones, misterioses i contradictòries que devien dormir dintre meu des de la meva naixença. Mai com aquell matí no m'havia sentit l'ànima sadolla d'un ardent amor a les coses, als camps, a la llum, als arbres. Però mai tampoc no m'havia sentit tan llunyà dels homes, tan feliç lluny de la vida social. I el curiós era que anava a veure, amb l'ànim extasiat, un poeta gairebé idíl·lic. Anava a donar-li les gràcies per la llum que havia portat a la meva ànima. Però la llum de damunt els camps de la carretera era una altra cosa, quelcom de salvatge, de joiosament agressiu. Era la sensació d'una possible llibertat total. Tot anant a visitar un poeta em semblà descobrir que caminar per la carretera era més intens que llegir les estrofes d'un poeta o les pàgines d'un llibre. La imatge de Mistral començava a empal·lidir abans de veure-la. La Provença que jo trepitjava, el sol de Provença que em bleia el clatell, no era ni la terra ni el llum d'un poema. Eren elements vius, humans, terra dura, xardor bleïdora. La Provença dels versos em semblava folklore. La que jo trepitjava ja no era Provença. Era un tros de terra del món i els homes que s'hi nodrien un bocí de la vida del món. Ara, els magres camps llaurats, els olivers esmerlits, els ametllers raquítics,
Els trobava en ells mateixos interessants. Me'ls mirava amb amor humà, perquè els veia vius, senzills, naturals, com els arbres del meu camp, i no com arbres emergits d'un poema.